començar a muntar-ho tot ja, eh? Anem fent. Fem el que toca. Vinga. Fem-ho tot. Ui. Què és això? Això ara res. Ara muntem tot això. això. Ara no. Tira, tira. Agafem-ho tot ja, eh? Sí, agafa ja cerveses, garrons, sí. Agafem-ho tot, ginebra, alcohol... Tenim tot aquí ja. Sí, sí. Que no falti de res. Però també et dic, amb la calor que fa avui, a mi no em fa la... No. Està aquí no, però bueno. Espero que sigui l'última vegada. Perfecte. Fa molta calor, això dels trossos ja. Però bueno. A veure si venen ja i no tarden massa i podem començar a muntar-ho tot. Home! Ja era hora, cago en Déu! Això del tros és massa dur, eh? Això, el tros és el nostre. Això, pels iaios. Clar, això per la gent gran. Però si ja ho veus, tot abandonat, camines per aquí els camins. Fot pena. Que si només venim a fer sopars. Exacte, aquí està el tema. I festes. A ple bat de sol. Què va? I dinars berenars, ja, quasi. Calabassa. Sort que no ens veuen el que estem fent ara aquí. Si no, Què es pensen que estem treballant? què us dius? Bueno, algú vol aigua? Aigua per la ressaca. Bon dia. Joder, com ho deixem sense No sembla que tingui ressaca, eh? Hòstia, quina calor que fot aquí. De merda venir el tros. Ja. I on faràs les festes del tros, si no és aquí? Sí, perquè a Morell tampoc hi ha passat a més. Jo ho tinc clar. Aquí no, a Cala Judit. No. Amb l'aire A condicionat. casa meva no, que després truquen els municipals i ja. Pues si no és a casa teva, trauré tot això i aquí, tot Avellaners, tot. I aquí ja no vindré. Perquè jo aquí no s'hi pot estar. Quina mania que tens. Prefereixes estar envoltat de xemeneies i fum abans que de Avellaners? Pues molt millor que... Creu-me que molt millor. Uau. Però, a veure, pensa una miqueta. D'on traure's el licor d'avellana? Borro! Clar. Ojo, Què els hi deixarem als nostres fills? Això és identitat. No m'atabaleu, ja ho veurem. Ho perdrem tot per culpa teva. Bueno. Deixa'm un rato i... Engegar el motor. Si on està el motor? Seguir el rajolí? Com collons segueixo el rajolí? Preguntar al ChatGPT. Rajolí? Això ho hauries de saber fer tu, que vius al Morell, espavila. Què collons diu el ChatGPT? Pensava que això ho sabia. Hòstia, mon pare em pelarà ara. Joder, què farem ara? Merda. Pues res, no fotrem res. Hòstia, seguir el rajolí. Magda Judit, ajudeu-me a seguir el rajolí. Seguir El rajolí. Què és això? Bufa. Que si surt aigua d'allí! Què fas? Seguim el rajolí. Aquí, doncs aquí, el rajolí, no? Seguim el rajolí. Seguim el rajolí. Seguim el rajolí. Què és això tan maco? Però això és bo o dolent? No ho sé. Hola, voleu una birra? Seguim el rajolí! Seguim el rajolí! No. Ballen. Ballen?